Contem amb la presència de José Luis Moreno, subdirector de l'àrea d'audiovisuals i cinematografia i de Culturants. Hola, bona nit. Pel desenvolupament d'una tasca encomiable, per la seva consciència solidària i per servir d'autèntic referent social, Aventir atorga el seu Premi 2015 a Improassistència. Moltes gràcies, sobretot a Aventir, abans que res, que si no s'oblide, a vosaltres per la vostra presència i dir a tots els companys d'Improassistència que estan així, la majoria, que el Premi Esti és de tots. Faré com les capilles dels pobles, que cada 15 dies es passen de casa en casa, i és molt bonic, jo crec que s'anima a pelear. Després farem l'ordre. I després, ja sabeu que és el material del treball que fem nosaltres en els hospitals és tractar de millorar l'estat d'ànim dels pacients, sobretot en oncologia, cardiologia, malalties mentals i greus i algunes més que estan per ahí. I portem ja des de 2006 més o menys i hem fet un total de quasi 21.000 visites, el qual vol dir que hem vist moltíssima gent que s'ha millorat, una altra que se n'ha anat de viatge, però l'últim viatge, però la nostra tasca, sobretot en col·laboració amb els metges, amb els oncòlegs, els psicòlegs, ha sigut sempre tractar que l'estat d'ànim, almenys ja que no estan en sa casa, que estan en un hospital, siga el més positiu possible i crec que val moltíssim la pena. Però este premi en especial vull dedicar-lo a una persona que no sempre està en les fotos ni en les televisions ni res, però porta darrere una tasca molt important que és tota l'organització, tots els permisos, totes les coses, i és la meva germana Amparo Castillo. Moltes gràcies. Esta nit dos premis, primer i després de Carles també. Ell diu que me'l dedica a mi, doncs jo vaig a dedicar-ho a tots els voluntaris que avui no estan així perquè no han pogut venir, perquè no cabríem així. Hi ha uns altres que ja no estan entre nosaltres, perquè no sols estem als hospitals treballant amb la gent que li fa falta i somriure, i noteta d'humor i de carinyo, sinó que des de fa 6 anys estem duent el teatre, sobretot la improvisació i l'expressió corporal a adults, sempre parlem d'adults malalts d'enferms mentals greus. Quan dic greus vull dir hospital psiquiàtric de Bétera, que són els que estan molt, molt malets. Estem duent allà, portem 4 anys, no? Sí, en Bétera estem 4 anys, però a més també en altres hospitals tenim grups de teatre, d'improvisació, on malalts crònics d'oncologia i cardiologia es passen per allí una horeta a la setmana i quan ixen ens diuen que és millor que una sessió de quimio, perquè ixen en l'espírit, en l'alma, en el somriure, en un bonestar que no li pot donar ninguna pastilla. I jo crec que per això tant Carles com tota la gent que tenim ahí, improassistents que tenim ahí i els que no han pogut vindre i els que ja no estan així, el premi i l'aplaudiment que ens aneu a donar a nosaltres és per a tots. Moltes gràcies.